en aquests últims 7 segons. Per qui? Per Dimirov o per Sindrić? Un fly. Un fly, tu creus? Em sembla que van fer una jugada en què amaguen el fly sobre el lateral. No els dona temps, però no. No els dona temps d'acostar-se. Jo crec que Sindrić va de cabeza. Sí, sí. I com a mínim, si no, com a mínim treure una exclusió de 2 minuts. Stoilov, però surten els dos extrems. Anem a veure. Dusevaev té l'última oportunitat. Čupić, sí, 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 sí! Čupić! Čupić! Genzheimer s'ha encantat! Čupić fa campió al Vardar! L'equip que venia de tapat en aquesta final de Champions, un cop més, el que arriba sobre el paper amb escasses opcions de ser campió, acaba de guanyar la Champions. La cara que li ha quedat a Thierry Omeyer, com han sortit com dos coets per banda i banda de la pista, els dos extrems, Serdar Rusić i Nikola Karamatić, hauran d'esperar un any més l'abraçada entre Čiskarev.